A tots, benvinguts a Xavi Mates. Estem amb geometria analítica, hem presentat la recta i el pla i estem començant a fer els primers exercicis de plans i rectes. En aquest cas ens diuen que trobi l'equació del pla que inclou la recta R, per tant anem a fer el dibuixet. Em demanen aquest pla d'aquí que inclou R, el pla pi, que inclou R, R sí que la sé, i que passi pel punt P. El punt P, fiquem-lo aquí. Plans que incloguin R i que passin per P, només n'hi ha un. O sigui, que incloguin R n'hi ha molts. Si aquí tinc la recta R, plans que incloguin R, doncs hi ha tots aquests, no? Si donem la volta, sí. La recta està inclosa al pla, el pla el puc girar, sí? Per tant, tinc infinits plans. Però de tots aquests, que a més d'incloure R passin per P, no n'hi haurà un, vaig girant fins que toqui a P. Sí? Doncs he trobat l'equació d'aquest pla. Com ho farem? Què necessitàvem per fer l'equació del pla? Bàsicament dues coses, Per fer el pla necessitàvem o un punt i dos vectors, o necessitàvem un punt i el vector normal. Per muntar pla necessitàvem això. Aquí el vector normal, el punt sí que el tinc, el punt el tinc, guai, el punt, això no cal que em preocupi, 3, 2, 1. Per tant, el punt, tant en aquesta versió i en aquesta versió el tinc, però el vector normal, amb el que tinc, jo què tinc aquí? Només tinc la recta, la recta i el punt. Jo sé de la recta, sé un punt i sé el vector director de la recta. Això ho tinc, El punt és el 1, 0, menys 1. 1, 0, menys 1. És el punt, direm, P de la recta, sí? Recordeu que era x menys, y menys, i z menys les coordenades del punt de la recta, i el vector director del pla, el vector director, que és el 2 menys 2 i 1. 2 menys 2, 1. Amb aquesta informació no puc trobar el vector normal. No tinc forma, perquè com a partir d'un vector trobar-ne un que sigui normal, que sigui perpendicular, però tots els perpendiculars, que n'hi ha infinits, només un, m'interessa un, el que vagin bé. Ho tinc una miqueta difícil, podria aconseguir-ho, però jo crec que serà més fàcil doncs buscar els dos vectors. Un ja el tinc del pla, aquest vector em serveix per muntar l'equació del pla. I l'altre vector el muntaré amb aquests dos punts. Per què? El pla que inclogui la recta i que passi per P, efectivament, ha d'incloure el vector que vagi del punt de la recta al punt que em diuen. Per tant, amb això ja ho tindré. Més fàcil que intentar buscar el vector normal, que podríem, però més fàcil serà així. Buscar els dos vectors. El punt ja el tenim, el punt és el punt P, que és el 3, 2, 1, i els dos vectors, un vector li direm B, el vector director de la recta, si voleu, 2 menys 2, 1, i l'altre vector li direm PPR, P i punt de la recta, que eren les coordenades finals menys les inicials, PPR, per tant serà 1 menys 3, que és el menys 2, 0 menys 2, menys 2, i menys 1, menys 1, menys 2. Bé, menys 2, menys 2, menys 2. Ben guai. Doncs ja tinc un punt i dos vectors, doncs ja puc escriure l'equació del pla. Com vulguem, Ho farem de les tres maneres, si voleu ràpid o què? Paramètrica, fem vectorial i general, La vectorial seria x i z igual al punt, el 3, 2, 1, més lambda i el vector, el 2 menys 2, 1,
i menys mu, i el vector menys 2, menys 2, menys 2. Ja està dit. Com construirem l'equació general? Si ens haguessin dit, no, vull que sigui l'equació general. Què fem? Fem un determinant, i aquí fem x menys y menys z menys el punt, això és un vector que construïem amb un punt genèric i el punt que ens donen, el 3, 2, 1, i els dos vectors, el vector 2, menys 2, 1, i el menys 2, menys 2, menys 2. Podria haver dividit tot per menys 2, però és igual, farem així, I això igual a 0, obligàvem que aquests tres vectors estiguessin en el mateix pla, per trobar l'equació general, Vinga, amb aquest determinant, doncs, afegim aquí les dues fileres, perquè us fa mandra fer sarros. Jo també m'he acostumat, no sé, em fa mandra tot a mi, però bueno. Vinga, doncs, el producte de les diagonals que fan baixada menys de les diagonals que fan pujada. Seria 4x menys 12 menys 4z, això és menys 4 per menys més 4, i aquest aquí, menys 2i més 4, menys 2, menys 2, més 4. Val, menys, si vam pujant, 4z menys 4, menys 2x, menys 2 per menys 3 són 6, i menys 4i, i menys 4 per menys 2 són 1. Igual a 0. Agrupem termes semblants i ja tindrem l'equació de la recta en forma general, Vinga. Seria 4x i més 2x són 6x, de les x tinc menys 2i més 4i són 2i, i de la z tinc menys 4z menys 4z menys 8z, i ens queda el terme independent, no? Que són menys 12 més 8 són menys 4, per una banda, menys, i aquí tinc 6 i 8, 14, 14 menys 4, 10, doncs menys 4 menys 10, menys 14. Aquesta és l'equació del pla, que veig que puc dividir per 2, per tant serà 3x més i menys 4z menys 7 igual a 0. I ja estaria, sí? I hem fet l'equació del pla que inclou una recta i que passi per un punt. Amb aquesta informació he aconseguit els dos vectors i amb el punt ja he construït la recta tant en vectorial com en general. Sí? Vinga, més vídeos aquí, Ja hi mates!